La setmana passada, el Consell Superior d'Esports va aturar la disputa de quatre carreres de trot prèmium que s'havien de disputar a Son Pardo, a porta tancada. L'argument del Consell Superior d'Esports era que no estaven permeses les competicions esportives fins a la fase 3. Però ara, mireu això. Són carreres de galop disputades ahir a l'Hipòdrom de Sant Sebastià. Es van disputar aquestes proves aplicant un protocol, si no igual, similar al que havia seguit la Federació Balear de Trot per la setmana passada. Els jockeys, com aquí els manadors, varen passar els tests de la Covid, competiren amb mascareta i les proves es disputaren a porta tancada. Per què a Sant Sebastià ahir sí i a Palma la setmana passada no? Hem anat a cercar les autoritats implicades per intentar tenir resposta. Aquest cas d'allà, perquè ens hem interessat per saber si hi havia un greuge comparatiu o no hi havia un greuge comparatiu, entenem que no hi ha un greuge comparatiu perquè resulta que el País Basc no és un àmbit federatiu esportiu. De fet, no ho ha autoritzat la Direcció General d'Esports del País Basc, sinó que és una autorització per part d'una Direcció General de Juego que tenen allà, Juego i Espectáculos que tenen en el País Basc. Per tant, el resum seria no és àmbit federatiu el del País Basc, per tant no se pot comparar amb l'àmbit federatiu que sí que seria en aquest cas les competicions de trot a les Illes Balears. Val, ho podem entendre, però no se pot compartir. És un greuge molt, molt greu. Des de la federació estem orgullosos d'haver donat la passa per intentar fer carreres en fase 2 perquè hem pogut demostrar una vegada més aquest diferent tracte que té el trot i galop a Espanya. En el final és burocràcia i que no ha hagut una voluntat política perquè aquí s'hagi pogut dur a terme aquestes carreres dins fase 2.